Martí, això sembla que ha d'estar punt a punt, eh? Sí. Bon salt de plens. Ja està, bon salt de plens a tothom. Bon salt de plens. La plaça eufòrica, perquè ara sí, aquest sí que sí, un salt de plens en tot el seu esplendor, un salt de plens molt gaudit, veiem com està tothom eufòric, aquells darrers coets, aquells que l'han encès un pèl més tard,
i que encara peten, i la plaça exultant. Magnífic, fantàstic, meravellós, plàstic, divertit, atractiu, tots els adjectius possibles per definir aquest salt de plens que ha funcionat a les mil meravelles, perquè a més, per aquestes qüestions tècniques que a vegades no s'acaben d'explicar, s'ha pogut veure perfectament